Hola, bona tarda. Tenim cobertura? Sí, no? Sí, perfecte. Bueno, diumenge, 6 de la tarda, tal i com vam... Diumenge, 6 de la tarda, tal i com vam prometre, tornem a estar aquí per tornar a fer o per continuar les converses viatgeres amb esperits viatgers. Mira, està aquí. Anem a afegir-la. Bona tarda. Hola, Montse. Ara sí. Ara sí. Hola. Què tal? Com anem? Com anem? Molt bona bé. La setmana. Perdona, però ho hem fet fantàstic, no? Això? Sí, es sí, nota sí, que a ja la som expertes, primera. No? Després de la setmana passada. Sí, sí. Com, què tal la setmana, tu? Bé. Bé, bé, com bé? sempre. Sí, sí, sí. Tinc un llibre nou. Sí o no? Silk Road. Ah, ostres, molt teu. Molt teu, te pega, te pega. Me pega, me pega. Te pega, per, te pega. per anar preparant. O sigui que... I tu? Jo treballant a saco i bé, bé, anar preparant. Ja t'ho vaig dir, estic publicant posts que tinc antics, de viatges antics. I després estic amb la migració a la web. Estic mirant la web cap a una web, bueno, amb plantilla responsiva per la, pel mòbil, que hauria d'haver fet fot anys i, com sempre, vaig tard. Jo Però... també, també estic donant-li voltes a fer la nova. Sí? Fer la nova perquè la tenim, la tenim bastant antiga i, sí? I ara estic donant-li voltes, aprofitant el temps i donant una mica una volta cap a, cap a on la portem. Però segurament amb més fotos i menys texta. Això un dia podríem preguntar, no? També. La gent... El text pensa que agrada molt, també. Sí? El fet, sí, jo les publicacions durant un temps es van ser més curtetes i la gent em demanava que fos una mica més... Perdó, eh? Que expliqués una miqueta... Sí, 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 em venen a buscar. No sé, però... L'helicòpter. Has trencat el confinament. Sí, jo no sé, però estic aquí... Bueno, més les, la fotografia i més... tu que la tens boníssima. Sí que has de potenciar-la. Has de potenciar-la moltíssim a les publicacions. Primera, perquè és el ganxo que tenen, que tens més ràpid, no?, amb la gent. Amb la gent. I, sí, i tu tens fotografia molt bona. Aquesta No, setmana tu també, eh? Has publicat... No, jo també, sí, sí. Les dos. No, però tu... Tenemos abuela. És veritat. No, però aquesta setmana has publicat unes catarates que sí. La caiguda de l'aigua era absolutament perfecta. Brutal, brutal. Sí, És, sí, és aquella veritat. És bona, és bona. Bueno, i no sé, doncs jo això. Sí que, jo sí que penso que la fotografia s'ha de potenciar, però també el text, jo penso que... A més, el text és una mica el que també et dona un tret diferencial respecte a altres blocs, no? Llavors, el fet de que siguis, de que t'esplayis explicant les cosetes, no? I sobretot des d'un primer, des d'un punt de vista molt personal, jo penso que enganxa. Però, bueno, això cadascú. Jo el que sí que he prioritzat és el fet de que sigui responsiva, que ara mateix no la tinc responsiva. I això no la no tens, no? No m'ho perdono. Estic perdent quantitat de visites, de gent que entra de i surt. Visites. Sí, perquè només la tinc responsiva per iPhone i tot el que és Android no. I llavors, bueno, bueno, he de modificar-ho. Sí. Bueno, tenim feina, tenim feina. Per això que estic aprofitant aquests dies. Però bueno. Bé, bé. Escolta'm, abans de res, abans de res, abans de començar, jo necessito explicar un secret de la Montse. Ah! Que cabrona! Necessito explicar un secret gràcies a la teva germana, que no, no la coneixo, però gràcies a la teva germana m'he enterat de que avui hi ha un número que necessito... Ah. Has no. promès... Jo no et coneixo suficient, però vull pensar que ets dona de paraula. Vull pensar... Sí, no és la meva germana i està com una cabra, o sigui... Ah, perdó, pensava que era la teva germana. No, no, és una amiga. És una amiga, del, de, és una amiga, és una amiga. Però tant és, tant és. La considerava germana fins ara, ara ja no. Però, bueno, sigui com sigui, ella ha posat públicament a les xarxes que la Montse és dona de paraula i s'ha compromès... Mira, és aquesta avui... cabrona, la Sara Arjona, com besones. T'estimo. Sara, Sara, em sembla que et matarà a partir d'ara, però bueno. Sí. Quin era el número? Perdona, Sara, pots repetir, sisplau, quin era el número? 4.000, 4.000. No,
si arribem a un nombre, si arribem a un nombre de visualitzadors, o com se digui, de persones que estiguin aquí en directe, vale? No diré el nombre, no diré el nombre, el tinc molt present, no em va que ningú digui. No, no tens ni idea, no tens ni idea. T'ho juro que sí, perquè ho vaig veure a Twitter. Vale? Hi ha un nombre molt important. Si arribem a aquest nombre de seguidors, la Montse, que és dona de paraula, Sara, t'estàs passant. A la Sara l'hem de centrar, collons. Escolta, mira, sí, si dona-li idees. Si, clar, per matxacar-te. Si arribem a un nombre que no penso dir, vale? Ja l'ha dit ella. De visualitzadors, la Montse s'ha compromès a rapar-se. La Montse, no jo. La Montse. I tu darrere. Montse. No, però és poc precís. Jo vaig dir que em passaria la màquina, perquè fa anys que no porto els cabells tan llargs. No, sí, siguem literals. Siguem literals. Passar la màquina vol dir passar la màquina. Passar la màquina, que no cal rapar-se. Jo, des de luego, no penso fer-ho. Tu mateixa. No, no. Però bueno, ara veurem el tipus de persona que ets. Si tens paraula, no tens paraula... Ara veurem... M'encanta. O sigui, que fàcil és jugar amb els pèls d'un altre. Jo n'he obert la boca amb els meus. Molt bé. Un dia explicaré que tinc facilitat innata a fotre'm amb merders. I segurament aquest és un. Diu una... Mira la Sara el que està dient. Sara, sí. Un altre Sara, cop, Rahatma. Sí. No, no. A veure, jo... Sí, no, en directe no. O sigui, faré la intimitat. No, en directe no. Veureu... A mi en directe m'és igual. No, no. És que aquí hi ha gent que diu en directe. Ni hablar, en directe no, no cal. Però et dic una cosa. Hola, Emma. Petonar-ho. Un moment, en directe m'és igual a mi. M'és igual. Jo el que vull és que si s'arriba el nombre aquest, que ho sabré d'aquí 24 hores, ho publicaré, i el porter de xerrada del diumenge que ve et vull pelada, o sigui, no et xoris. Però bueno. Que xulo, eh, tenir amics. Sí, m'encanta, és tan bonic. Ara mateix hi ha gent amb molta sort que estem confinats i jo sóc una tia responsable. Sí. I no vaig a buscar ningú a casa seva. Perquè se n'aniries, no? Montse, tenia en Teonil. Sí. Bueno, escolta'm, què hem fet aquesta setmana? Arrel de la conversa la setmana passada, què hem fet? Explica-ho tu, perquè jo no callo. Hem fet... No, home, ho fas molt bé, eh? Hem fet no, una... hem fet una enquesta, no? Hem fet una enquesta. Correcte. A veure de quin tema volíem parlar. Sí, la Correcte. Sara l'ha liat. Agri. Totally agri. Vam plantejar dos opcions, no? Parlar dos. De... Dos opcions. Parlar de... Dos per les limitacions, sí. d'Instagram, perquè en tenim Exacte. Més. Però sí. Vale. Bueno, per començar, dues. Vam proposar parlar de referents viatgers, que Correcte. Ens donava molt de peu, o si no, les aventurites de l'abuelo Cebolleta, no? Que anècdotes divertides viatjant. Correcte. I què vam tenir? Vam tenir un empat tècnic, no? Empat clavat, 50-50. Brutal. Empat clavat. Per la meva banda va sortir més referents viatgers, i per la teva? I per la meva, les aventures. Aventures viatgeres. Vam sumar, va sortir 50-50. 50-50. I vam fer un vot de... I com que soc super polite, te cedo el tema i començarem amb el teu tema. Amb el meu tema? Sí, amb el tema de les anècdotes divertides, no? Vam dir? Sí, a veure... Et faig una pregunta. Hòstia, vale, ets una cabrona. Home, ets una cabrona. Tu jugues a pàdel, no? Doncs pues mira, Sí. Te l'acabo... Dies, eh? Sí. Jugo? Te la deixo allà col·locada. He pensat en dir-te tres opcions. A veure si encertes quina no és veritat. Sí, m'explicaràs tres anècdotes viatgeres teves? Sí, et dono tres titulars. Que cabrona. Vale? Que cabrona. I tu, a veure si endevines quina és la falsa. Vale. N'hi ha dos que són verdaderes, eh? Dos verdaderes. Vale. La primera seria... que he escrit una carta de comiat per si moria. Un moment, un segon. Sara, atenta, sisplau, ajuda. Vale, perdona, continua. Molt bé. Amb aquests amics que m'estimo tant. Has escrit? He escrit una nota de comiat per si moria i algú la trobava. Doncs, bueno, les meves últimes paraules, per dir-ho d'alguna manera, no? Això a l'Àfrica, no? Em va passar.
Després Moment, una altra moment, història. moment, moment. Això va ser arran d'una situació de por? Una situació de por. No. Bueno, una situació compromesa. A veure, m'estava enfrontant a la meva mort. Por, por, ves una mica. Sara, és veritat això? Continua, no, continua. Prou. Després, en el viatge aquell que vam fer fins a Mongòlia, ens va petar el cotxe i, bueno, ens va petar el cotxe, és una manera de parlar, estava una mica trotinat i ens van haver de fer, ens van fer, ens van fer, ens van fer enviar, ens van fer enviar un, tot l'embrague de Land Rover per avió a Ulan Bator. No? Perquè ens havia petat i diu la meva germana no té por, no. Això, ens va petar el cotxe i ens vam haver de fer arribar un embrague a Ulan Bator des de Barcelona per poder seguir el viatge. I l'altre, doncs, en un pas fronterer vaig fer una sol·licitud de visat per entrar al país amb tot de documentació falsa. Hòstia, nena, con dos cojones. La falsa, estic entre la primera i la tercera. Estic ben la falsa entre la primera i la tercera. Estic ben enfilada? Ara sí, la segona. Estic ben no enfilada? No en tinc ni idea. No? Que cabrona. No tinc ni idea. Aquí hi ha gent que intenta... Diu que la primera no és veritat. Bueno, potser no. Potser sí. Estic entre la primera i la tercera. El que passa és que et veig prou responsable com per fer una documentació falsa. Però per altra em banda... prou responsable? Sí, com per no escriure, com per no fer una documentació falsa. Saps? Però per altra banda, la carta... No, la carta, el que és mentida és la carta. La carta? Sí, la primera. Doncs... és veritat. Pues la tercera, la tercera, la tercera, la tercera, la tercera, la del passaport. El que passa que això... Diu, no hagas trampes, les tres són certes. De fet, és un matís, però documentació falsa alguna vegada n'he entregat, però rotllo un carnet de conduir fals o... Et deia més responsable, no sé. Però... No, sí, jo ho soc, però és que mai saps qui tens davant, que potser és més irresponsable que tu, llavors has de gestionar-ho. Però la carta, en certa manera, acomiadant-me una mica, és veritat. Ens va passar a Botswana. Un segon. Suposadament el tema d'avui eren anècdotes divertides. És a dir, si parlem de la carta d'acomiadament, és que tens un previ, perdona, però és que jo m'he preparat amb una altra línia, saps què vull dir? Amb una altra línia, però és que ara em fa gràcia. Per què? Ah, perquè ja ha passat. La situació és còmica. Vale, explica'm per què vas escriure aquesta carta. La carta, a veure, estàvem a Botswana i hi ha una zona interior de salars i anàvem en direcció al delta de l'Okavango. Oh. I és una illa que hi ha enmig d'un salar. Diu, la Montse quan viatja es transforma. Sí, agri, també és veritat. Doncs hi ha una zona interior que ens agrada molt i la vam creuar amb el cotxe. I anàvem allà, hi-hi, ha-ha, i el terra es va començar com a quedar tou, no? I ens vam quedar completament planxats al centre del salar. I migdia vam passar tot el dia intentant treure el cotxe d'allà, no va haver manera. Estàveu completament sols? Completament sols, sols, sí. Sols i desorientats, enmig del salar aquest. Vam passar tota la nit intentant treure el cotxe, no va haver manera. I el dematí, quan va començar a sortir el sol, vam dir, bueno, tenim 60, uns 60 quilòmetres. Sí, vau passar la nit allà. Sí, a dintre el cotxe, tancats. I quan va començar a sortir el sol, vam agafar l'aigua que portàvem, unes cantimplores amb l'aigua que portàvem, unes xocolates i alguna cosa de dolç. No portàveu cap tipus no portàveu mòbil amb connectivitat d'allà, ni portàveu res. Res, no portàvem res. Teníem 60, portàvem un GPS, això sí. Llavors ens vam disciplinar, perquè som gent disciplinada, i cada hora fèiem un glob d'aigua i menjàvem una mica de xocolata. I teníem el GPS i sabíem cap on estava, d'on veníem, I ens vam plantejar, doncs mira tu, camina 65 quilòmetres, 6 quilòmetres per hora, tenim per 10 hores, sortim a les 6 del matí, doncs a les... Estàveu disposats a deixar el cotxe allà?
Sí, el vam deixar allà. I abans de marxar vam escriure la nostra nota, perquè no teníem clar si arribaríem o no, i vam Ah, per hola, això vas escriure. ens acomiadem, i vam deixar allà la nostra nota de comiat. Tot va acabar bé. Al final, després de caminar 5 o 6 hores, bueno, la història és massa llarga, la faig curta, ens van auxiliar dos cotxes de suïssos, no hi havia cobertura, ens van auxiliar dos cotxes de suïssos que ens van ajudar a treure el cotxe allà, i Però ja al estàveu, final ja havíeu doncs vam... caminat uns quants quilòmetres, o sigui, Sí, representa coses... Vale. 5 o 6 Podríeu hores. 5 o 6 hores vam estar caminant, sí. Vam I entrar tu en un poblat que la ens carta van... la vas escriure i la vas deixar dins del cotxe. El parabrises. Hòstia, nena. Explicant cap a on anàvem i que si Et trobaven dic uns una cosa, esqueletillos... et dic una cosa, continuo sense trobar-li la gràcia, però bueno. Se suposa... Home, Se mira... suposa que avui eren coses divertides. Sí, home, que fa Però gràcia. estàs tan Doncs planxada. mira, Entre el l'enquesta que... del principi. Colló. Colló. La gràcia, els suïssos aquests els hi vam regalar. Nosaltres sempre viatgem amb una mica de pernil ibèric al cotxe, els hi vam regalar i Colló. amb ells els hi va fer gràcia. Home, no, sí, Estaven clar, contents. això sí. Escolta'm, Aquesta... i l'altra, la tercera, la de, que vas falsificar tot el visat o la documentació? Aquesta és falsa. Aquesta és falsa. El que, com a tal, per entrar, per demanar un visat és fals. És fals. Però El que... has dit que sí que havies falsificat documentació en algun moment per entrar a algun lloc. No, no, per exemple, un control de carretera que et paren i Ah, et vale. demanen el carnet de Vale. conduir o tal, Vale, sí, m'ho has dit. el dones caducat o... Sí, amb això no tinc masses miraments, perquè al final després Ja. T'ho poden acabar demanant calés o el que sigui, sí. Sí. No, I la que també, sí, i la que també era veritat era que la que també era veritat era que en el viatge ens vam haver de fer enviar peces de cotxe des de Barcelona fins a Ulan Bator per poder canviar-les allà i proseguir, perquè no hi havia manera de trobar recanvis. Ostres, i quant temps us va demorar això en el vostre plan? La veritat és que, bueno, mira, si vols que... Això també és divertit, perquè no ens demora res. O sigui, si no ja, funciona massa bé, ja, ja ho arreglarem, no? Ja, I ens en vam ja. anar al desert del Gobi amb el cotxe mig planxat, però... Ostres, sou aventurers, eh? Jo, sí. Jo, sí. Diu, jo... aquí el meu partner diu, el visado de Xina. Sí, bueno, clar, però no era... M'enganyaste no des de poli. Mi. És el Sí, Xavi, és el Xavi, sí. Sí, és el Xavi, sí. És que a vegades no li puc explicar tot, perquè es posa nerviós. Es posa Xavi, nerviós. Escolta'm una cosa. Li has d'ensenyar a la Montse, sisplau, la diferència entre coses divertides i coses no divertides. Vale? No sé si va haver Barrio Sésamo de petita, no ho sé. Però jo ho trobo divertit. Abans he vist passar per aquí a l'Ester, ella tampoc ho va trobar divertit, però jo sí, vaig pujar un borratxo al cotxe a Marrakeix una vegada. Mare de Déu, no, jo no sóc tan aventurera com tu i tinc molta més por que tu. I vaig molt més protegida que tu, vaig amb el mòbil d'allà i vaig amb una persona d'allà i no, jo vaig molt més controlada, molt més. D'allà, d'aquí, del món, no... No, però amb algú que coneixi el terreny, no és el mateix. Sí, home, aquest era de Marrakeix. És que ja no els agafo ni aquí. Jo no sóc tan aventurera com tu, ni tan valenta. Ni tan no valenta. Sé, no ser valent. No... no sé, jo no sé. Va, explica'm-ne una, tu. Jo va haver-hi una que em vaig espantar molt. Tu havies estat a Vietnam, no, oi que no? A Vietnam no havies estat, oi que no? No. Vale, pues, per anar a Sapa, que està al nord, vale, hi ha dos trens. Hi ha un tren que és el de luxe i hi ha un tren que és el cutre. Vale? Jo recomano sempre, i de fet així ho he reflexat a les publicacions, que es faci un trajecte de cada. Vale? Per veure una mica les diferències. Però encara que tinguis diners i que puguis permetre tu, s'ha de fer el tren al cutre, s'ha de viure, perquè és una experiència absolutament única. Vale? Llavors, bueno, doncs, anàvem tres, em sembla que era exacte. Anàvem tres, vam pujar a dins del vagó, vam pujar les maletes, vam pujar tot, i aquests trens no tenen els camarots, les cabines, vale? No tenen tancament per dins, no tenen clau. Sí, tu senzillament estàs allà i punto. Total, que vam entrar, vam deixar les maletes i quan estàvem dins del camarot, en l'andén, hi havia la persona aquesta, un vietnamita, un tio d'allà, que anàvem a tot arreu amb ell, ¿vale? I llavors per la finestra, ens va picar la finestra i va dir, bajar, bajar.
Vale? Llavors, bueno, doncs jo què vaig fer en aquell moment? Home, jo vaig entendre que era un moment baixar i tornar a pujar, no? I llavors vaig agafar el tabac, que en aquell moment fumava, vaig agafar el tabac i vaig baixar. Llavors, bueno, doncs mentre m'estava encenent un cigarro, allò tranquil·lament, amb la mirada completament fixada en la finestra, ja tenia tot el meu, tenia la càmera de fotos, tenia tot el passaport, els calés, tenia tota la maleta, tenia tot allà dins. I només havia baixat amb el paquet de tabac. Llavors, en el moment, això amb una... em sembla que era Hanoi, exacte, no? Sí, Hanoi, que surt el tren que puja cap a dalt. Total, que llavors, res, mentre estava allà fumant un cigarro amb el guia, amb la mirada dintre la finestra, dins de la finestra, per veure que no m'agafessin res, de rebent el tren, se'n va. De sobte, perdó. El tren se'n va molt a poc, vale? Llavors jo vaig començar a córrer, vale? Però desesperada, perquè era diners, passaport, càmera de fotos, tot, només tenia tot menys el tabac. Tot, clar, jo vaig baixar un momentet perquè pensava que era un segon i el tio ens estava dient que hi havia una avaria i que havien de reparar-ho. Vaig dir, bueno, doncs mentre reparen, em fumo un cigarro. Total, de sobte veig el tren com se'n va super a poc, amb tot el meu dins. I a més, no havia tancat la cabina aquell, o sigui, estava completament obert. Les persones que estiguessin en el tren podien agafar el que els tingués la gana. Vaig començar a córrer, vale, darrere el tren, i llavors van venir dos segurates, em van agafar com si fos una delinqüent, i em van apartar i em van posar allà al costat del guia i em van dir, tingues paciència perquè se l'han emportat a reparar. I jo... El tren. El tren. I jo vaig dir, no, ho tinc tot a dins, necessito que em porteu on estiguin reparant el tren. I em van dir, no et preocupis, que no et faltarà res. Bueno, Montse, 3 hores i mitja. Esperant. 3 hores i mitja. O sigui, tenia l'estómac regirat. Un patiment perquè vaig dir, és que no puc ni demostrar ni qui sóc jo. És que ni res. O sigui, jo sempre vaig amb una motxilla, sempre, sempre, que la porto sempre a sobre, a tot arreu. I porto la documentació, porto els calés, porto tot. Però en aquell moment va ser un pim-pam. I em vaig trobar 3 hores i mitja, t'ho prometo, l'estómac regiradíssim, uns nervis, i al cap de 3 hores i mitja, clar, jo la mirada posada en la via, no? I al cap de 3 hores i mitja el tren torna, molt a poquet. I jo, bueno, ja, que hi haurà? Sí, vaig saltar corrents, entro, estava tot. Impecable. Tot. No em va faltar absolutament res. Però clar, moment, sí, em tronxo a riure, però en aquell moment va ser durillo, va ser durillo. Va ser durillo, no? Va veure com marxava el tren. Havia baixat tothom del tren? No, ningú, ni Déu, només jo. No. I, bueno, jo anava amb família i estàvem tots allà baix, o sigui, dels meus no hi havia ningú dalt del tren. Ningú. El tren estava sencer. El tren estava sencer, menys els meus. Va ser un patiment horrorós, horrorós. Però, bueno, anècdota totalment tonta, tonta. I, a més, d'aquelles anècdotes que dius, bueno, he d'aprendre perquè mai més. Que mai ho he fet, sempre vaig amb la motxilla i sempre la porto penjant. Però mai més. Jo no puc deixar les bueno, coses. Bueno, a vegades t'agafa desprevingut i reacciones diferent, no? Sí. És que va ser un pim-pam, va ser un moment, saps? Clar, és que te baixa, doncs faig un piti, no? Exacte, un piti ràpid, que m'expliqui el que vol i torno a pujar. Però sempre una mirada a la finestra i res. Va ser horrorós, horrorós. I després una altra molt bona, molt bona, molt bona, que aquesta sí que vaig estar com 2 dies seguits rient. A l'Índia, al sud, hi ha un poblet que es diu Madurai, que jo sempre dic que és el que més m'ha agradat de la Índia. És un poblet que és molt, molt, molt verge, allunyat totalment del turisme. De fet, anàvem tres o quatre, i érem les úniques estrangeres de la zona. ¿Vale? I just vam tenir la sort, perquè cada 4 anys hi ha una trobada de peregrinos, de religiosos. ¿Vale? Llavors, cada 4 anys, bueno, no són peregrinos, són com monjos, ¿vale? De diferents religions. I llavors cada religió ve vestit del seu color. ¿Vale? Hi ha els taronges, hi ha els blaus, hi ha els blancs. I llavors doncs, vam coincidir de pura casualitat i de pura sort, no? Amb una trobada d'aquestes, i és cada 4 anys. I llavors ens van dir, espereu-se, perquè demà acabaran d'arribar tots els religiosos aquests i es farà una trobada dins del Menashki, que era un temple que l'heu vist milions de xarxes, ¿vale? Que és tot ple de figuretes petitetes. I sí, i l'endemà doncs, anem a anar cap al temple de Menashki i sí, tots allà amb colors, els negres, els blaus, els blancs,
i jo fent fotos com una boja, i llavors de sobte hi ha un nano que em diu, vine, vine, vine dins. I llavors jo dic, anem, entrem dins el temple, tot eren religiosos, menys nosaltres, quatre, vale? Llavors portaven, saps com aquí, per llevar a la Virgen del Rocío, que porten sí, paso. Sí, al paso. Al paso una caseta petitona així, vale? Que treia fum. I llavors, bueno, doncs per dintre el temple, i parlo de 4 hores i quart, més o menys. 4 hores i quart amb el darrere d'aquella gent, jo fent fotos com una boja, fent foc. Ah, jo dic, puc fer fotos? Sí, sí, oh, va, fent fotos. Oh, va. I anaven, era com un petit cofre, sí, petit, que anava traient fum, anava traient fum. I al cap de 4 hores, se m'acudeix preguntar, dic, oi, què hi ha allí? Perquè a Espanya jo veig la Verge, o veig el Cristo, veig alguna cosa, no? Però aquí no veig res. I em diuen, la linga, el miembro viril masculino. O sigui, portàvem 4 hores adorant. 4 hores i quart lluant allà. I aquesta sí que va ser molt bona. Vaig a tomar viento. Aquesta va ser molt bona. Aquesta va ser bona. Sí. Bueno. Ara... El Xavi m'estava apuntant aquí una similar, una inversa a la teva del passaport dels calés. Per què no entra el Xavier? Perquè li fa vergonya. Xavier. Em deixa a mi amb el marrón. Xavier, com a bon partner has d'entrar. Per favor. Jo, a veure si s'atreveix. A veure si s'atreveix. M'explicava la... Què estava explicant? Que no he llegit? M'apuntava la història de... amb una frontera entre Xile i Argentina, la Patagònia, ai, sí, que et passes la vida creuant fronteres, no? Que sí, Xile, ara Argentina, Xile, Argentina. Sí. És molt tímid, diu la Sara. Amb una de les fronteres de terra surt un tio tot trajat i ens diu... Escolti, mira, que han passat uns alemanys fa una estona i s'han deixat aquest maletí de documentació. Si se'ls podrien endur... se'l podrien endur vostès i no. Si se'ls veuen per la carretera no. Els hi donen que els hi anirà bé, no? I nosaltres el maletín, sí, el maletín, dic, però en el maletín i si falta algo? I si hi ha I el algo tio que diu, no. Sí. Por supuesto, si faltara, si hubiera dinero ya no habría, porque somos policías chilenos y ya no quedaría. Con lo cual, solo queda la documentación y se la pueden llevar. Ya, pero es que es la documentación de un alemán, ¿saps? Sí, pero es que si no, no van a poder salir del país. I jo de vostès l'agafaria i si se'ls troben pel camí, van amb autocaravana, ja els trobaran. I vam dir, bueno, mira, va, dona'm que ja buscarem. I sí, vam agafar el maletín i vam intentar buscar els alemanys per les carreteres de la Patagònia. I després d'unes quantes hores i de creuar algun que atrapon, riu i no sé què, històries vàries, vam acabar trobant els alemanys, que era un tio que fotia 2 metres, que quan el tio li van explicar per ràdio que nosaltres teníem la documentació, el tio flipava, i quan va sortir l'alemany de 2 metres de la furgoneta aquella, una mica més, i a mi m'estruja i em mata. Però bueno, va estar content, suposo, no? Sí, ostres, ultra, ultra, ultra content. Ultra escolta, aquí contenta. Cristel està dient que si entra mi tio no es deixarà hablar. Parla del Xavier, no? Parla del Xavi, sí. Xavi, has d'entrar. Has d'entrar, ja. A més, no t'ho podem demanar. Per favor. No ho farà. Bueno, no ho farà. Però bueno. Ostres, Déu-n'hi-do, aquesta mala. Jo no l'hagués agafat, ja t'ho dic ara. No? No. Ja t'ho dic ara, no, jo portava, i a més a més que no saps el que hi ha allà dintre, ni... és que no ho saps, no sé, pots posar en un problema amb 0, saps? Sí. Però bueno. No ho sé, però pobra gent, el necessitaven. Ja, però no potser dir-los, ei, que el malaltí el tenim allà, no sé, però pots trobar un marrón amb 0, no sé. Sí. Però bueno, no sé. I, bueno, jo la que vaig explicar també era que era molt bona, és l'aviso de tsunami. Aquesta la trobo bastant brillant, eh? Aquesta brillant? Sí. Era tu no sé com ho passaries. Què? Tu no sé, que tu no sé com t'ho passaries, però jo ho trobo còmic. Jo, cagada. Però és que a més, veia de Halong
vale? Totes les roques allà, majestuoses, brutal. I tot ple de barquets. Llavors, què passa amb els barquets? Que quan paren... Mira, Emma! Emma! A la Emma vull que la convidem un dia. Sí. Veus? Jo tampoc ho agafaria. Sí, a la Emma vull convidar-la un dia. Emma, estaries disposada a entrar un dia amb nosaltres? Segur que sí, no? Perquè vull que ens expliqui un meravellós viatge que la vaig odiar durant tot aquest any passat. Sí, quasi la bloquejo a Instagram. Emma, contesta'm, per favor, no tinguis por. Entraries un dia? No. Home, Maria. Bueno, veia de Halong, tot de barcos parats. I llavors, quan paraves, quan paraves, quan t'anaves movent i tal, no, però quan et paraves, de seguida et venien barquetes petitetes, vale, de gent local, que et volien vendre xocolates, et volien vendre... Emma, mulla't, sisplau. Emma. A Lola no me vale. Vindries un dia a parlar del viajar? Vindries punt sí, vindries punt no. És fàcil. Sí, no. Sí. És gran viatge. Tendim cap a... Emma. Sí? Sí, sí, sí. Molt bé. Deixa'm veure què feu, a veure si estic a l'alçada. Va, home, va. Segur que sí, fora, però fora. Si som... Emma! Emma, fora, fora. Et provocarem. T'invitarem un dia perquè vinguis. I ja està, no acceptem un no. Bueno, això que et deia. Llavors, clar, quan paraves als vaixells, et venien barquetes petitonetes de gent local per vendre xocolates, per vendre quatre coses, no? Però, clar, ells et pujaven al vaixell. Ells et pujaven. O sigui, tu, a la que et despistaves una mica, els tios ja trepaven, no? I clar, jo, pues, estant desperta, vale, però en el moment que ja pues, estàvem sopant i tal, vinet, el que et vaig dir, vinet, i vinet, i vacances, i que maco que és tot això, i tota la tonteria, doncs vaig acabar una mica perjudicada. Jo i totes. I tot. Total, que en el moment que ja s'acaba de sopar, ve el capitán, i diu, bueno, diu, ja, jo ja em retiro, perquè demà matino i tal, em retiro, em tanco el meu camarot, diu, sisplau, no us tanqueu els camarots en clau. I jo, perdó? Una cagada que sóc, que m'ho tanco tot i foto la maleta darrere, saps? I dic, perdó. Dic, perdó. Després, ja... després t'he d'explicar una altra. Segueix, segueix. Recorda-te'n, eh? No te n'oblidis. No. Total, que jo entro en barrena, no? He de dormir amb la porta oberta, o sigui, perdó. I llavors em diu, sí, diu, és que diu, ens han avisat de servei meteorològic que hi ha un risc de sonar. I jo, perdó. I llavors era... I immediatament me lleves a tierra, firme. I jo ja em veia, o sigui, conduint terra endins, saps? I em diu, no, no, diu, no, no, diu, no preocupis perquè el tant % de possibilitats és molt petit. Diu, bueno, perdona, clar. És que ni petit ni gran. Si hi ha possibilitats, va. Jo no vull viure això. Total, que el tio no em va fer ni cas, ni puto cas. Jo hauria fet el mateix. De no fer-me cas? Clar. Perdona, si et diuen un risc de tsunami en medio del mar... Però la probabilitat és baixa. No vagis de valenta, tu, tampoc. Aviam. Per molt que sigui petita, si hi ha un risc de possibilitat, una petita probabilitat... Mínima. Fotocamp. Però a terra endins, eh? És que jo ja em trobo però a això, Xina. Jo ja em veia a Xina. Ho saps? Jo ja em veia... Amb el cotxe cap a Xina, hombre. No, com que per què ho sé? Clar, però per si... Per què m'ho diu? Si... Per què m'ho diu? Per vacilar una mica. Ell em deia que era protocol. Clar, bueno, el mateix. Sí. Total, que res, que jo, clar, o sigui, tot el vi em va passar de cop. I llavors em vaig passar el que et vaig dir. Pues tota la nit, sentadeta, en el camarot, clar, perquè com que tampoc podia tancar-me... Per surfear la ola, no? Mirant a través del vidre a la finestra aquella de merda, amorrada a la finestra esperant l'ola. I no va venir ola ni va venir ningú. Però bueno... Però, bueno, va ser una anècdota també divertida, sí, sí. Bueno, passen coses, clar que passen. Passen coses. Què t'he fet recordar? No, és que estava recordant una altra vegada també que anàvem per carretera, se'ns havia fet super tard, havíem anat amb una frontera per creuar-la que estava tancada. Però on? Tots els militars. Però on? Carretera... Quin país? Tajikistan. Ah. I en un poble allà de mala mort, nosaltres buscant un bed and breakfast que sortia no sé si al Google Maps o al Maps.me o no sé on collons. I és aquí, carrer amunt, carrer avall, un poble, al final truquem amb una porta, sí, és aquí, entrem a una casa privada i l'abuela, sí, passen que jo les acomodo. Es van posar ells a dormir en una part, ens van deixar una habitació a nosaltres
I escolta'm, feu aquí i feu el que Com us necessiteu enteníeu? Amb i... anglès? Parlau en anglès? No, Chapurreando. re, xapurreando, i signes, i dormir, i comer, i ens van dir, mira, us quedeu aquí, si sou autosuficients per menjar, cap problema. I com que portàvem halà, allà ens vam quedar. I fins que surt l'home borratxo. He Ostres. pensat en tu, perquè quan deies allò de que tanques la porta amb la maleta I i no li fots podies tancar. la... No podies tancar. Sí, no, no, ens van deixar una habitació que suposo que era d'una nena, i hi havia uns ossitos, que eren un tigre i un tal, i els vam posar a vigilar la porta, el tigre. Per si un cas, no? Que t'avisin. Sí, ens vam riure una estona. Això ho vam trobar divertit, veus? El tigre vigilant la porta per si venia el borratxo. Mare de Déu. Però bueno, ja, Però bueno, realment hi ha viatjant anècdotes i passen coses, anècdotes. sí, Sí, tant, sí, i sí. tant, i tant, i tant. Però bueno. Però sí. Sí, que... Ah, no, la Txell. Pues res, i res. I... Jo, sí, divertides, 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 tampoc n'he passat a... Que jo sàpiga cap altra més, que jo sàpiga. Però de por, per exemple, jo ara ja... Són anècdotes d'aquelles que... El mateix que tu, al principi. És a dir, que no fa zero gràcia, Quan les passes, però ara sí, ara, no? sí, a Denver, per exemple. A Denver vaig arribar super tard de nit amb el cotxe i em vaig ficar en un motel d'aquests, el primer que vaig trobar. I hi havia un ambientillo tan absolutament tremendo, tan tremendo, que al cap d'una hora van venir la policia perquè hi havia hagut un tret d'un tio a la recepció i, bueno, tota la recepció plena de sang, un drama. I, bueno, doncs llavors, tota la resta de nit vaig dedicar-me a bellugar els mobles de l'habitació, o sigui, tots Contra els la mobles porta. contra la porta i contra la finestra. Però, clar, ara ho recordo i em tronxo a riure, però en aquell moment també... Hòstia. No, això poca Sí, broma, eh? poca broma. Poca broma, perquè a més era un freqüentat per gent una mica... Vull dir, per arribar ja a la meva habitació ja vaig veure, saps, un ambientillo una mica estrany a la fora Complicat. esperant. Sí. Escolta'm, el Xavi, digue-li, sisplau, que pari d'escriure i que es connecti. I que es Xavi, connecti. Xavi, jo no puc parlar i llegir. No sé fer dues coses alhora. Per tant, sisplau, entra. Et puc convidar, Xavi? Et puc convidar jo? Sí, a veure si es deixa. Xavi? Xavier Bornell, pot ser? Xavier Bonel, sí. ¿Qué hacemos? Cogemos... Ho va escrivint. Xavi, sisplau, entra. Invita'l, sisplau, Montse. Va, que jo no Estiguin... m'atreveixo. No sé fer-ho. No sé fer-ho. Xavi, pots sisplau demanar per connectar-te, per favor? Va, demana entrada. Ai, ai, mira, podem fer preguntes i tota Clar. la gent. Ah, sí? Xavi, sisplau, pots entrar? T'he pedit invitació. No, no l'he rebuda. Espera un segon, però no l'estic veient jo aquí. T'he pedido invitación. No ho veig. Pues va, jo tampoc. No ho veig, no ho veig pas, jo no he rebut res. Després ens aniria bé... Mira'l. Perdoneu, són coses del directe, però és que tampoc domino molt. Emma, ja veus que pots entrar com vulguis. Exacte, mira quin nivell. Ah, en directe no es Ah, poden més de gràcies, dos. David. Gràcies, David. És el nostre àngel. És el nostre enjà. És amb una bota, eh? És amb una bota. Sí, Gràcies, sí, David. sí. Pues bueno, Ai, Déu ostres, meu. pues mira, que nosaltres volíem anar convidant a gent. Sí. Pues això no podrà ser. No podrà ser, no podrà ser. Bueno, Bueno. alguna setmana que descansi una i convidi algú altre. Exacte, i fem Podem anar un... intercanviant, no? Em sembla? Sí, o si no, mira, intervencions via Sí. texta. Sí. Però bueno. Bueno, Però escolta'm, ha sigut doncs... un plaer, una altra vegada. Un plaer tornar a xerrar una mica sobre viatges. Sí. Bueno, anem totes divertides. Ara sí que queda pendent el meu, eh? El que vaig guanyar jo a l'enquesta, eh? El de El que referents vas guanyar, viatgers. el dels referents. Home, això també dona molt de si. Sí. Ja parlarem. Gràcies, David. Dos cervezas cuando quieras. Això és per Clar, no perquè entrar. li ha estalviat per no entrar, exacte.
Quina cara. Escolta'm, saps què podem fer el proper dia que vingui amb mi? Compartim, fem un Bueno, tot és dueto. fàcil, exacte. Clar. El partner el poses al costadet i ja està. Xavi, Sí, ja l'has està. cagat. T'he salvado. La setmana que viene substituye a Montse. Ara ve de vacilón. Bueno, Molt bé. Vinga, va. s'estan valentonant. Sí. S'estan No, però ja està valentonant. bé, ja està bé, ja està bé. Ell pot parlar de les aventures amb el cotxe, segur. Home, pues sí. Que Sí. viatjant amb cotxe dona molt de si, la veritat. De totes formes, pues mira, fem una cosa. Tenim pendent dels referents viatgers, que jo això sí que tinc ganes de tractar-ho. I després podem aprofitar, entreu els dos amb la mateixa camareta, vale? I fem l'entrevista que sempre us he volgut fer, si us plau, de tota la ruta. Què és ell? Sí. Va, Xavi, posa-t'hi un momentet, Ha només un aparegut per momentet. darrere? Va, venga, Bonel. Diu, mai us heu quedat sense benzina? No sé per què em fan aquesta pregunta, si és algo que no m'ha passat mai. No, però jo te la volia fer aquesta pregunta, t'ho prometo. Perquè si estàs Pues a jo Campo a crec través... que ens passa dues vegades per viatge, més o menys. O Ah, veus que sí sigui... que et passa llavors, guapa. Hòstia. Un moment, on tenim el Xavi? S'amaga, entra, surt. Nena? Sí. Doncs Bueno. sí. M'he quedat sense benzina moltes vegades. Moltes, moltes Veus? vegades. Pregunta òbvia. Moltes. He tingut que baixar... Bueno, jo no, perquè el que condueix és ell. Jo faig de copilot. Però ports de muntanya sense amb el motor apagat, Que diverses fort. vegades. Sí. Déu-n'hi-do. És un clàssic. Escolta'm, em sembla superbé. Va, obrim uns minutets de torn de preguntes, si la gent vol preguntar alguna coseta. Va, Et sí, em sembla? sembla bé. Sí. Bueno, ara Sin com faci... gasolina, sí, he viatjat sense benzina. Bona tarda des de Bilbao. Hola, Anna. Bilbao. Vinga, torn de preguntes. Va, em valentoneus una miqueta a fer alguna pregunta Va, qui així... s'anima? Qui s'anima? Una preguntilla. Quin és l'últim viatge que has fet? Tu com ho veus? M'ho dius a mi? Sí, tu. De com ho has Mentre llegit? no No ho ens... veig. No, t'ho pregunto jo. L'últim que vaig fer, ara no sé si és el de... Viatge, va ser als Estats Units al setembre. Que vaig fer New York precisament per veure el David aquí. Vaig fer New York i llavors vam fer la ruta per els Hamptons i per Cape Cod. Mira, el millor viatge, ens pregunten. Aquesta pregunta me la quedo, eh? I després vam acabar a Boston, a Yale, tot el rotllo. Vale? Tota la ruta. Vam fer una mica de ruta per la costa est. I va ser molt xula. El millor viatge, aquesta pregunta ens la van fer la setmana passada. Molt difícil de contestar. Ens van preguntar el millor país, eh? No el millor viatge. El millor país? No me'n recordava, doncs. Veus? Sí. És un tema de l'edat, no passa res. Contesta-li tu a la Emma, sisplau. I fes-ho bé, perquè ha de venir un dia. Fes-ho bé, hòstia, quina pressió. A veure, he de fer bé preguntes, m'he de rapar, o sigui, és que això és un sinvivir. No, On no, no no, no puc. tornaries? On no Aviam. tornaries? Enlloc, jo tornaria a tot arreu. Moment, el millor viatge. Emma, no puc contestar aquesta pregunta. No puc contestar. Cada viatge m'ha donat coses diferents. I m'ha portat coses diferents. Sí que és veritat que tinc preferències, però Vietnam, bueno, és que Vietnam, Guatemala, Índia, Filipines, Venezuela, Estats Units, és que Senegal, Sí, no puc no contestar-te. pots. I on no tornaria, jo estic totalment d'acord amb la Montse. No n'hi ha cap que diguis no tornaria. L'únic motiu pel qual no tornaria a un país és perquè en tinc tants per veure que els deixo de banda els que ja he vist, per no repetir. Bona Però... pregunta aquesta dels viatges Pedraforca. En quin viatge heu menjat millor? Aquesta me l'apunto. Dani, petonarro fort, que tenim pendent una caminada. Jo a Vietnam és el que millor he menjat, de llarg. De llarg. De llarg. I el pitjor, a l'Índia. El pitjor, la Índia? Sí, horrorós, tot picava horrorós. Oh, a mi m'encanta el picant. Ja Jo, la veus. Índia és dels que millor he menjat, eh? I No. l'altra, per mi, Madagascar, que era, per favor, ploro, ploro d'emoció. O sigui, el peix sortia de l'aigua Bueno, i te'l clar. menjaves a la brasa. Brutal.
Bueno, a mi això, Senegal igual, no? O sigui, era... I a Filipines, era peix fresc, acabat de baixar, de Mira, pescar. els tagins de Morroco i tant, o sigui, Marroc, o sigui, tot el que és els països àrabs, la Índia perquè m'encanta el picant i No, els no. sabors aquests tan forts, i Ja. Madagascar pel peix, brutal, espectacular, espectacular. Acabo de veure algú que parlava Marc, d'Egipte. Marc, gràcies, t'estimo. Infinit, infinit. Per cert, felicitats per ahir. Perdó, perdó, Montse, és que No, que m'ha dit una cosa molt maca. I acabo aprofito. de veure algú que parlava d'Egipte. És un dels meus pendents, i que m'estan entrant moltes ganes, aquests dies. No Bueno, sé. jo hi tenia que anar a principis de juny i m'he quedat sense. I anava a principis d'ara, era de proper, a Egipte. I m'he quedat sense. Però bueno, cabron. Però què més dèiem? Ah, del menjar... No, jo no coincideixo gens amb tu. Gens. No? No, no, no. Bueno, és un tema de gustos, també, De no? gustos, està clar, està clar. I el tema del picant, jo no sé. No el portes bé. Mira, la Emma. Quin serà el primer viatge després del confinament? Emma, quan serà la fi del confinament? No ho tinc clar. En principi, segurament mantenc el que dèiem, no? Que no vull que el confinament hagi alterat els meus plans. Llavors, probablement el primer que faci sigui a Egipte, probablement. Pot ser, que se'm girin les coses i me'n vagi a tomar viento, però en principi serà Egipte. I tu, Montse? Nosaltres teníem en el radar a Colòmbia. Ai, Si sí, és no es veritat. pot viatjar tan lluny, agafaríem alguna cosa més proper, com Líban o Egipte, però bueno, que també veiem que això no serà aviat, Líban, Egipte Emma, anima'm, sisplau, per o Oman, favor. gener Estic del en 21. crisi. No puedo, no em parlis del No puedo. 2021. La mato, Jo crec que 2021. més val que ho anem assumint. Sí, està clar. Bueno, Emma, escolta, t'animaries o no a venir un dia? Va, ja portes una estoneta escoltant-nos. Ja t'has fet una idea aproximada. Sí, T'animaries a o què? nivell... La Què Marta, us em ha sembla que... costat més de digerir dels viatges fets? Què més t'ha costat de digerir dels països visitats? Marta Casas, la pobresa, sens dubte. Sens Sí, segurament. dubte, sens dubte. Sens dubte. Segurament. Sí, veure... I depèn també, depèn de... Per exemple, la Índia rural, veus molta pobresa, però veus pobresa d'infraestructures. Tu els nens els veus nodrits, o jo almenys, la ruta que vaig fer, vaig veure nens nodrits, nens que menjaven, doncs sí, quasi cada dia el seu pollastre, el seu arròs i els seus plàtanos, però nens que estaven nodrits i que estaven bé. Jo parlo de la pobresa de quan veus realment la fam. Quan veus realment la fam, la Índia, igual que et parlo de la Índia rural, que no ho he vist, a Mumbai, per exemple, a mi se'm va trencar el cor. Jo... Bueno, jo crec que la gent crec que parla de pobresa i sí que és pobresa, però també és desesperança, no? Potser. O Pot ser, no et sigui, dic que és no. més enllà que això, no? Jo crec, i això és el que costa més d'empassar, segurament, no? Perquè no és el que tens o el que no tens, sinó és una altra dimensió. I la veritat és que Correcte. això és molt complicat. Però jo el que més... A mi de digerir el que més m'ha costat és quan he vist nanos, bueno, nanos, nens, petitonets, realment que passen fam. Jo això és el que més m'ha trencat. És el que més m'ha trencat. Però bueno, tampoc... Sempre intento... Bueno, sempre intento... Un dia parlarem d'aquest tema, que aquest tema m'interessa. Jo a Senegal vaig tenir un clic intern, vale? I vaig decidir que a partir d'aquell viatge, a cada destí on jo anés, tornaria amb un contacte d'aquell país per intentar fer alguna cosa, per intentar col·laborar amb alguna cosa, per intentar ajudar amb alguna cosa. I ho vaig fer en Senegal. Ho vaig fer en Senegal fa 2, 3 anys, 3 anys que hi vaig anar. Ho vaig fer en Senegal i he abandonat. Has Montse, abandonat. he abandonat. He abandonat. Perquè em vaig emportar el contacte d'una monja d'un col·legi que vaig conèixer de caminant, o sigui, sense cap tipus de coneixement de res,
I, clar, vaig d'aquests nens petitonets, col·legi com estava, tot el que els hi faltava, i vaig començar a bellugar coses des d'aquí, per intentar ajudar-los allà. I ajuda zero. Per part d'empreses privades, per part, sí, de tot. Ajuda zero. Llavors vaig dir, vaig fer una acció i vaig aconseguir que el material arribés al col·legi, però mai més, perquè vaig estar un any i 4 mesos per intentar aconseguir que un material escolar arribi a un col·legi. O sigui, saps? No hi havia ni intercanvi de calés pel mig. I llavors em vaig desesperar tant que vaig dir, bueno, no sé si ho tornaré a Prou, fer. no? No sé si tornaré a fer. És Em dir. vaig cremar molt. I també em vaig decepcionar molt del país en el que estem, saps? I vaig dir, Bueno. aquí la gent, tothom s'omple la boca d'accions solidàries, és mentida. Saps? És mentida. Però bueno, És no em vull posar complicat. trista, no em vull posar trista. No, Escolta, no, no, no. no, que viatjar té moltes coses positives, no? Sí, totalment. Espera, que estic intentant llegir, aviam què han dit últimament. Montse, et pregunta l'Anna si has estat en el País Vasco. He estado en el País Vasco, no lo conozco tanto como me gustaría, pero he estado a Bilbao y a prop de Bilbao también. Es menja molt bé. Es menja de collons al nord. Bueno, i al sud també. Es menja Menja molt la bé. Índia? Menja la Índia? Es menja de collons a tot arreu. Això és que no ho has provat prou, home. Si té tots aquells matisos. Emma, de què hem de parlar? Pues del teu viatge, del viatge que vas fer a l'Antàrtida, vull que m'expliquis. Uau. Veus? Veus el que acabes de provocar? Uau. Wow! Sí, és un viatge que em sembla que un tant per cent molt petit de la humanitat ha fet. És un viatge molt diferent. Llavors, res, Mira, l'Anna. et faria una entrevista sense explicar-te-la per el factor sorpresa. Digues, digues, perdona, Montse. No, no, acabo de veure aquí que l'Anna em preguntava si feia molt que havia estat a Bilbao. Deu fer 3 o 4 anys. La vaig veure molt bonica, la veritat és que és una ciutat molt bonica. Tenia No la fama aquella, no, de preindustrial, o l'època més industrial, molt gris, però em vaig trobar una ciutat que em va sorprendre moltíssim. La veritat és que molt, molt bonica i em van quedar ganes de conèixer-ho. Sempre és veritat que quan tenim temps marxem ben lluny, no? sé. Però Sí. són llocs que són molt macos, home. Bueno, El ara Delta és un dels llocs preferits meus aquí, a prop, a casa. Delta de l'Ebre, parles? Sí, Bueno, és que aquí fan referència al Delta, sí, té llocs Catalunya és molta brutals. cosa. Sí. Sí. Una cosa que li volia dir al Marc, que té tota la raó. Tornant d'aquests viatges, valorem molt més tot el que tenim. Sí. Per això moltes vegades jo sempre dic que els nens, els adolescents, haurien d'agafar i viatjar en un país d'aquests, una vegada, almenys durant l'adolescència, haurien de marxar per valorar després quan tornen tot el que tenen aquí. Perquè realment ho tenim tot i ens queixem per Sí. tot. No, i que forma part, també, de l'aprenentatge. És Vós, què una... és el que recordes? Dius que ho recordo? Què recordes? Que ara no sé, ara m'he perdut. És que sí, no, no dono l'abast amb tots, saps? És que ja t'ho dic, em faig gran. I no puc anar tirant ni anar llegint. Però bueno, aviam si contesta. I expectativa? No és Expectativa d'aventura. zero? Home, a Emma. veure, Antàrtida, incerso no me viene nada. No, exacte. I ja t'ho dic jo. No, no, no és un tema de... I hem parlat de molts països que potser no és tanta aventura, tampoc. Però l'Antàrtida és un lloc que hi ha un tant per cent molt petitet de la població que hi ha anat. Per tant, aportaràs alguna cosa segur que no coneixem. Almenys jo. Jo no coneixo. I sí que anirem al Delta. Digues, digues. Diu, adolescents i uns quants adults també els hi aniria bé. Està claríssim, està claríssim. O sigui, pels nens i pels adolescents jo crec que és com molt fonamental, però uns quants adults també. Uns quants adults amb la Sí, motxilla guanyarien també. bastant. Totalment cert. Sí, Josep Maria, tens raó. Tu vas viure totes les meves rondinades i plorades perquè no aconseguia que el material arribés, però al final va arribar. Ojo, que sóc Home, això pesadeta. té mèrit, no? Mira, Bellugar-ho Tònia, nos sol. hemos encontrado familias que hacen lo de ir con los hijos adolescentes a estos países para que valoren lo que tenemos. Pues veus, yo no.
I esto me No? parece... Jo no. I això em sembla brutal. Em sembla que és Nosaltres... educació que s'ha de donar totalment. Nosaltres ens vam trobar una vegada una parella de bascos que deien això, que viatjaven amb els nens per ensenyar-los el que hi havia pel món. És que I és la bàsic. veritat és que parlaves amb ells i bueno, sempre ho parlem, no? Que dius, sí que és veritat que és una lliçó de vida, també. És una lliçó. Totalment. Que quan obres l'aixeta no tothom li surt aigua i menys calenta, no? Exacte. Això ho deia el Darín. El Darín és un actor que m'encanta, m'encanta. I em va quedar marcat una entrevista que li va fer, no sé qui era, li van fer una entrevista a la tele i va dir ¿de qué me puedo quejar, no? Yo levanto el grifo y me sale agua. Y si lo giro hacia la derecha o hacia la izquierda, me sale el agua caliente. ¿De qué me puedo quejar? Lo tengo todo. I a mi aquesta frase em va quedar marcada i vaig dir, o sigui, saps, és realment el de valorar el que deia el Marc abans, valorar una mica el que tenim aquí, que no ens n'adonem i tenim tot. Sí. Ho tenim tot. Tenim. Tal qual, Josep Maria, tal qual. Això no vol dir ser feliç. Tal qual, ho tenim tot i tenint-ho tot, hi ha massa gent que no és feliç. Però, bueno, això són aprenentatges que un... I treballs que un s'ha de fer. Ai, ara no. Un s'ha de fer. Aquí. Filosofant. A filosofar. A la terra de coach. No, no em facis, és el jefe, home, no em facis de coach ara, que no? Sí, això també és veritat. Hauríem de... És totalment cert. Menys això, aquí s'ha estat... M'encanta això, veus? Sí, sí. Aquesta frase me l'emporto. I a l'Emma es veu que també li agrada el Darín. Emma, que punto pelota, que no t'enrotllis més, ja que tu vindràs està. Un dia i punto, s'ha acabat. Explica, la setmana que ve explica allò de l'Antàrtida sí. Tal qual. Sí, sí, sí. Però bueno, bueno tu... el resto. Escolta, m'ha sigut un plaer. Un plaer, com sempre. Torna... Xerradeta. Sí, sí. Sí. Repeteixo, Montse, atenta. Estaré 24 hores amb la història a la story. Si superem el numerito que jo sé... perquè no, està a Twitter no, posat... No, però jo hi havia... No. Algú s'ha inventat, jo no. No, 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 no. No. Hi havia... El que passa és que no sou precisos. Jo sóc una tia precisa. Tens uns collons. Hi havia... No. Jo no sé de què va la història. No sé de què va la història. La vaig veure a Twitter posada. És una història entre tu i no sé qui més. I allà hi posa una frase molt clara. Pues ja no, però... No... Vamos, vamos. Ne. No arribarem. Vamos, vamos, va dient que cabrón. Necessit. Oh, mira, de nada, Anna. Eso significa que t'ha gustat, me alegro. Això està bé, això està bé. Sí. Gràcies. Ostres, Marc, love you to the moon and back. Mira el que està posant. Passa'm el mail i et passo la història gravada. toniarrius@raconets.com toniarrius@raconets.com Gràcies, Marc, ets un sol. Te debo una. I... Gràcies, gràcies, Anna. Iremos domingo que viene te tomar... esperamos. Sí, y cuando esto acabe unos chacolís, ¿no? Sí, lo que haga falta. Lo que haga falta. Lo que haga falta. Sí, només amb tal de poder sortir, un foto tot. Però bueno. Quina tela. Sí, escolta'm, deixaré la història penjada en l'story, ¿vale? Durant 24 hores, no? Em sembla que em deixen. Sí, i si i arribem que... als... 4.000 visualitzacions. No, gràcies, senyora. Anna. Aquest no era el número. Aquest no era el número. Però bueno, ja estaré atenta, ¿vale? I si arribem al numerito, exigiré, espero que tothom estigui aquí present diumenge que ve, perquè si la Montse ve pelada, serà molt bona senyal. Serà molt bona senyal per les converses viatgeres. Si la Montse però, no ve pelada... Sara, fills, no. Sara, tio, ara vas d'amiga. No, no, no. Vas d'amiga, la Sara, home, ja. No, fora, home, 400, no eren tia. 400. No eren 400. 400. Bueno, escolta'm, si jo... Després el següent challenge vas tu. Jo no vull tancar en cap moment que em pelaria. Ho has dit tu, a mi no m'emmerdis. 200. No, no, que no. Jo buscaré no. A Twitter perquè estava a Twitter. Però perquè si superes... tenen... La... No, la Sara té el dit fluix. Va escriure no sé quina barbàrie i els pèls me'ls he de tallar jo. O sigui, perquè... Jo només dic que si diumenge que ve la Montse ve pelada, jo una... estaré feliç. Si diumenge que ve
la Montse no ve pelada, jo estaré molt trista. Exacte. Tinc un repte per de cara a la setmana que ve per millorar. Mira, n'hi ha una que es tronxa de riure, la Marta. Home, és que no em sembla lògic que la teva felicitat depengui dels meus cabells. Home. O sigui, a veure... Número de visites del vídeo. Hola. No sabia que hi havia un temps límit. No sabia. A veure si es connecta la Montse i ens acomiadem, no? Com Dios manda. Ara no m'ha deixat ni gravar-ho. Doncs mira, sort del Marc que ho ha gravat. Montse, et connectes? Et connectes, Montse? I així ens acomiadem com Déu mana? David, tu que ets l'experto. Tu que ets l'experto, representa que hi ha un temps límit? Representa que hi ha un temps límit? Espero que vaig a dir-li a Montse que es connecti. Escolteu, cancel·lar, aquí. Representa que hi ha un temps límit? Viatgers, entra. Ara sí. Escolta, jo no sabia que hi havia un temps límit. Això, està clar? Està clar que no som tan expertes a Instagram. No, saps què passa? Que duren com a màxim una hora. Mira, ara ho diuen. Joder. I quan portàvem una hora, flaca, s'ha tallat. Bueno, Pues és una merda perquè tenia que tornar a... Sort del Marc, que ens ha gravat, perquè tenia que tornar a fer-lo del botonet del de descàrrega i no l'he fet. No l'he fet. Vale. Que, espero rebre el vídeo del Marc per tenir-lo, perquè si no l'hem perdut tot. Llàstima, no hi haurà challenge. No comptarà. No, a l'història ja està penjat. A l'història ja està penjat, lo siento. Però em fot perquè m'agradaria tenir-lo descarregat entero. Però bueno, el Marc diu que ho ha gravat. Ostres, un sol, eh? Molt bé. Bé. I això ho hem de tenir present de cara a la setmana que ve, eh? De tallar uns minutets abans per poder-lo guardar com cal, vale? Vale. Doncs... Disculpeu tots, que s'ha tallat a sac o eh? Disculpeu, bueno, no ho sabíem. No ho tornarem a fer. No, posant despertador al costadet, eh? Tic-tac, tic-tac. Bueno, l'ho dit jo. Montse, un plaer, com sempre. Que vagi molt bé la setmana. Seguim... Igualment. Seguim viatjant virtualment. I tant. I produint. Jo seguiré penjant post sobre Àfrica, que és un dels meus grans destins, el sud d'Àfrica, i seguirem viatjant així, mentre no hi hagi altre. Exacte. Jo també continuaré treballant amb les publicacions antigues i amb la migració. Escolta, web. Si algú té idees i me les vol fer arribar sobre què és el que més agrada en un web o en un blog, perfecte, perquè estic amb la idea de fer-la nova també. Ens recolzarem amb la fotografia, però el que deies, no? Al final el text també és important. Si teniu idees, doncs perfecte, perquè estem en fase de donar-li voltes. Doncs mira, veus? Preparant continguts. Aviam que... A veure què surt. A veure què surt, exacte. Qualsevol idea és benvinguda. Perfecte. I per la setmana que ve, què? Farem una altra enquesta? Sí, no? Sí, no? Una altra enquesta de tema de xarxa, la posem a la mitja setmana. Els referents viatgers estan allà, eh? Els referents viatgers m'agradaria fer-lo, eh? T'ho dic. Home, podria... Fem aquesta? Vale, fem diumenge que ve referents viatgers, vale? I farem una cosa, els que es connectin la setmana que ve, que ens aportin idees per més endavant. La setmana que ve ataquem aquesta i obrim la consulta aquesta. Què? Perfecte. Sí? Això sí, em sembla fantàstic. Vale. De què volen que parlem? Perquè igual tenen algun dubte d'algú o, jo què sé, de destins o d'aplicacions que utilitzem o utilitats. Per exemple, sí, coses d'aquestes. Vale. Però perfecte. La setmana que ve, per això, tanquem el tema de quins són els nostres referents viatgers. Referents viatgers. Em sembla perfecte. Vale, sortiran i després... coses interessants. Correcte. I després anem afegint debats. Vale? Molt bé. Lo dicho. I farem que el Xavi apareixi, eh? Farem que el Xavi surti aquí. Total, hola, Elisa. Al costadet teu, perquè total, com que és fàcil, posar-lo, el posarem al teu costadet i així... Exacte. Gràcies, Anna, per estar. Marc, el teu vídeo gravat, et prometo que et dec un gin tònic i un sopar a l'Ébano. Sí. Perquè al tallar-nos la comunicació de cop no l'he pogut descarregar, amb la qual cosa t'estaré infinitament agraïda. Elisa, petonets enormes. Patir. I Dani,
Hola, gràcies per estar. És el meu nebot, el Dani. Sí o no? Bueno, escolta, penso que amb una horeta ja els hem cansat prou, no? Sí, exacte. Ja, Escolta'm, per la propera. que no ens fem pesades, saps el que vull dir? Que el Sí, sí, diumenge que ve sí. vull que tornin a ser-hi. Exacte. Sí, vull que tu estiguis pelada. Tota... We'll see. Bueno, noia, un Bueno, plaer. escolta, un Seguim plaer. viatjant per la xarxa. Exacte. Petonet i gràcies a tots els que heu estat connectats. Gràcies. Vale? Besito. Gràcies. Adéu. Adéu.